Jo diria que la jornada, el més destacable, en primer lloc, ens ha agradat molt sentir amb el professor Peiró, que diu que no hi ha crisi en el sector sanitari. Això ha sigut el millor, ens ha arreglat el dia. I tot i que és evident que té raó de que la crisi en el sector sanitari no és el mateix que la resta, en molts altres sectors, el patiment no és el mateix. Sí que és veritat que és una cosa que ens va sorprendre molt, les retallades, que ens afectés, que de fet que ens afectés, no? Perquè al principi es pensava que no ens afectaria, ens ho pensàvem, us recordeu? Pensàvem que no ens afectaria. Per tant, quan es va, primer ens hem hagut de fer la idea, no? D'adaptar-nos-hi, cosa que em consta que també l'equip del departament també li va passar el mateix, una miqueta abans que nosaltres, i el que ens preocupa després és que aquesta situació que tenim ara no serveixi, és a dir, que serveixi, ho diré en positiu, que serveixi perquè aquelles coses que sabíem que no feien bé les arreglem, que serveixi per això, per reordenar les estructures, per incrementar la col·laboració públic-privat, etc. Per fer tot allò que ja sabíem que havíem de fer però no ens decidíem a fer-ho. I que no serveixi, que no es faci mal i que no es mantingui aquest empobriment, perquè el problema és que no sabem com acabarà, no sabem quan continuarà, que no es mantingui l'empobriment que ens porti a la mediocritat.